Aquest cap de setmana, si passegeu per la ciutat, segurament sentireu música de piano, i és que el concurs Maria Canals surt al carrer amb la iniciativa El Maria Canals Porta Cua. Un any més, el certamen musical reparteix per diferents punts de la ciutat pianos de cua perquè qualsevol ciutadà que ho vulgui els pugui tocar. A la plaça Reial, per exemple, hi haurà una marató, mentre que en altres espais, estudiants d'escoles de música deixaran anar el seu talent. Acostar la música en viu als més petits i fer que neixin experiències úniques. És l'objectiu dels concerts per a nadons que ofereix el Lliure de Montjuïc. En aquesta proposta pensada per a nadons de fins a 5 anys no hi ha teatre ni contes, simplement un intercanvi entre els músics i els espectadors per crear moments sorprenents amb només la música com a protagonista. I de Montjuïc ens traslladem al Lliure de Gràcia per redescobrir un dels èxits de la temporada passada, l'Onada, protagonitzada per Eduard Farelo. Una onada, per definició, està en moviment. L'Onada es basa en l'experiment real que va realitzar el professor Ron Jones a Califòrnia als anys 60, pel qual els seus alumnes, seguint unes normes estrictes, van experimentar com és formar part d'un règim totalitari. Casa. I acabem amb la música de la iaia, que acompanyats de la cobla Bisbal Jove presenten a l'auditori el seu darrer treball. On és la màgia? El trio osonenc repassa el repertori del seu darrer disc en el marc del Festival Barnassans, amb la nova sonoritat que els dona la cobla tradicional. Música i teatre us conviden a passar un cap de setmana amb la Cultura per Bandera. No el deixeu escapar!